Bueno, diumenge, quarts de 8 del matí, el coet ja està a punt. Torno a anar sol, ahir van marxar els buguis i estic en un hotel, en una pista d'esquí. He aprofitat per organitzar tot el tema d'arxius, vídeos, que filmo moltíssim, moltíssimes dotzenes d'arxius que s'han de classificar, ordenar i preeditar, perquè no puc enviar-ho així a fer els capítols. Fa sol, sembla que serà un dia fabulós i estic a 800 quilòmetres, ara m'ho dirà exactament, 808 quilòmetres fins a la frontera amb Romania, per lo que m'he d'espavilar i he de fer canya avui. Inicialment em torno a portar una pista que vam fer fa 2 dies, que és possible que la talli per carretera per poder avançar, perquè són molts quilòmetres que hauria d'anar, per anar bé, hauria de fer en 2 dies. Això seria fabulós, difícil és, per lo que en 3 dies estaré dintre de la normalitat. Exactament, ara em marca 1.272 quilòmetres, perquè està agafant tota la ruta i la desviació, però ho he de reorganitzar i són 808 quilòmetres, més em sembla que 65 per travessar el Danubi i arribar fins a la frontera. Vinga, tornem a la normalitat, que és tu fas tu tot sol. Som-hi! I avui he tirat cap al nord, he continuat la ruta cap al nord de Sèrbia, he sortit de Kopaonik i cap amunt, cap a Milisi, continuació cap a Jankou Kamen, cap a Tornik, Zlatibor, Stublo, he passat pel monestir Ubak i finalment, continuant cap al nord, m'he apropat a Bela Semchila, a prop de Usice. Bueno, m'he trobat aquest tractoret remolc, que està aquí al mig parat perquè li falta una roda i no passo ni per la dreta ni per l'esquerra. Hoće li moći? No. Difficult. Kako je? Da radiš, ide dobro. Ćeš moći da prođeš? Nema, puka. Puka, ne. Moći vođi. Dobro je može. Okay. But, yeah. Ajde malo podignemo, yeah? pa ovu gornju tamo. Okay. Okay. Yeah? Dobro. Okay. Okay, ja. Try. More. Ide dobro. Barcelona. Ide, ja vidim te otud. Barcelona, here. Gdje idete, za Kamenu goru? Romania. Romanija? Romania. Good. Sretan put. Okay.
He fet 115 quilòmetres, perfecte. Són les 11, Déu-n'hi-do. Aviam si em pogués fer 150, 200 més avui, crec que sí. Si no, si el test m'ho permet, perquè estic esquivant la pluja. I res, he fet una paradeta i m'he trobat amb un cargol. Déu-n'hi-do, quin cargol. Perquè ens fem una idea del cargol. Déu-n'hi-do, O sigui, és un cargolot, Déu-n'hi-do. Que guapo. M'han vingut una amiga a visitar. Mira-la. Què? Són molt curioses les vaques. Bon dia, si està ple de cargols d'aquests. Mira, un altre. Mira, i aquest està treubanya, Aquest és un cargol treubanya, Aviam. Ai, que no es veu. Aquí, ara sí, Hola, noi. Gros, Déu-n'hi-do. Ja marxa la meva amiga. Això és una base aèria militar sèrbia abandonada, però tot i ser abandonada és molt gran i a la pista del costat, a la carretera del costat, he vist uns quants camions militars que deuen estar fent maniobres. I aquí, per lo vist, li van foradar el búnquer protector de l'avió. Continuem. Mira que bé, aquest l'han reutilitzat com a estable. Pel que he vist, aquesta és una base aèria que devia patir força a la guerra dels Balcans, possiblement a la guerra del Kosovo, perquè la vall d'aquí baix ja és Kosovo i pel que veig, si no estan totalment destrossats, tenen un forat segurament d'algun impacte de la guerra.
estic més o menys a la meitat de la pista d'aterratge de la base militar aèria abandonada per Sèrbia. Està molt bé perquè allà al final on hi ha els pins, entre els pins hi ha els búnkers que era per guardar l'avió, i entre búnquer i búnquer amb alguns hi ha búnquer per les persones per cas d'atacs, segurament. Opposite way. We're trying to go up there, I think, because the Tet ride is there. Are you also following the Tet? Yeah. It shows me here. This way? Let me check. Because I saw some roads up there. Yeah. It shows me following the river. Són les 3 i no he parat, he fet 2-3 paradetes, s'està preparant una tormenta del carai, 2 o 3 paradetes per al dron, fotos, etc. I ja he fet 320 quilòmetres. Super! I com que encara és d'hora, seguiré. Una miqueta de gana, però faré la meva rutina habitual, que és tirar sense dinar, i ja superé fort. Que guapo! Com eren els rius abans, la pista ve d'allà i segueix per aquí.
zona més guapa que estic seguint. És molt guapa. Encara està plovent una mica, però bueno, veig totalment plastificat, I endavant. La pista és molt xula, amb bosc que m'encanta, aquest tipus de bosc m'encanta. Vinga, que encara hi ha llum. Ha parat de ploure i el paisatge és espectacular. Sense voler, he arribat fins a la frontera amb Bòsnia, que és just a aquesta primera muntanya. Tot això ja és Bòsnia, tot allò que ja es veu una mica més claret per la boira, allò ja és Bòsnia, però no és moment de tornar a entrar, ja ho vaig fer, per lo que continuo. Fa pinta de que tornarem a mullar-nos, per lo que no em trec la plastificació aquesta que porto. Uau, Déu-n'hi-do. La teulada és de fusta, Impressionant. Tinc el cot allà darrere. Finalment he parat, que ja faltava poc per fosquejar. He baixat fins a carretera. M'he apropat a Bela Semčila, a prop de Usice, i allà he trobat un hotelet. Estava plovent, a més, per lo que també m'han deixat ficar el quad a fora al carrer, però sota teulada.